propostes, un jove, si els anteriors ens feien ràbia, en aquest ja pleguem, marxem cap a casa. Més joves de 24 anys. O sigui... 20 anys té, el David Villarreal. I me n'alegro perquè ja 19 ja ens tiràvem l'aigua a sobre, vull dir, papal. Doncs bé, jove de 20 anys, en aquest cas d'en Navarcles, que va tenir un projecte d'aquells que diràs, va, però va no negatiu, sinó va positiu, perquè es diu va teatre. En aquest cas... L'acudit del dia. Sí, m'ho he preparat molt això. Doncs va a teatre, neix d'una oportunitat que va veure. Amb 15 anys li van demanar que preparés una obra de teatre a l'escola per recaudar calerons pel viatge de fi de curs. Sí. Ho va fer, van aconseguir bastants diners i l'any que ve els van dir, ho he fet tan bé que vull que repetiu vosaltres. Amb 16 anys ho va tornar a fer i amb 16 anys va dir, aquí hi ha un business, eh? Perquè si no paren de demanar-m'ho, jo vaig recaudant diners, si paren de ser pel viatge i passen a ser per mi, potser hi ha un negoci. Així que va crear el Va Teatre, que és una productora de teatre feta exclusivament per gent jove. Massa jove com per ser pare encara d'una gran productora de teatre. És a dir, vindria a ser una passarel·la perquè en el futur aquests actors els acabem veient a la Riera d'aquí 8 anys, que serà la Riera, evidentment. Doncs bé, el que ha fet el David és crear aquesta productora que han aconseguit, a partir del títol Va Teatre, fent una sèrie d'obres per arribar a la nova obra, que es diu Amagat. I Amagat el que fa és una obra que combina al final nens i nenes d'entre 9 i 13 que ballen amb nens i nenes d'entre 16 i 18 que actuen, que protagonitzen aquesta història. D'aquesta manera, tot dirigit per en David de 20 anys, han aconseguit crear una obra que als ulls de la gent xoca perquè sempre t'esperes a l'adult dirigint o preparant-ho tot i els nens només actuant en les obres de nens petits. I aquí són ells mateixos. L'empresa se la fan sencera ells, perquè al final és una gran manera per la gent que es dedica al teatre a gran escala d'aconseguir talent que es faci que tingui una hores de vol. Planter, eh? Però llavors, o sigui, a veure, però ara ja no estan recaptant diners per fer viatges de final de curs, sinó ara, que ara és una companyia que funciona i que fa obres i no, que han aconseguit col·laborar amb la Marató. I aquesta és la notícia per mi de la setmana, perquè aquest dissabte podreu veure aquesta obra maga a Castellterçol a les 6 de la tarda al Teatre del Centre. Jo no sé si és que aquest Castellterçol té un teatre que es diu El Centre o refereixen al centre del poble. Vull dir, en tot cas, al centre de Castellterçol fan aquesta funció que col·laboren que una part del que guany anirà a la Marató de TV3. Aconseguir que la Marató accepti recolzar-te en un esdeveniment quan fa res que has nascut i tens 20 anys com a emprenedor, jo trobo que és bastant aplaudible. En tot cas, l'objectiu és acabar-ho transformant en un projecte professional que acabi sent una mica la masia del Teatre Nacional, per exemple. Jo crec que això és digne... I molt atractiu també pels nens, pel públic, no? Un públic infantil, entenc que se sentirà molt més atret per obres que han estat fetes i escrites per nens que des de l'òptica d'adult, també. Molt bé, o sigui, 20 anys, o sigui, amb 15 anys ja aquest noi ja va començar a veure que hi havia possibilitats de negoci. Això està molt bé, eh? Nois, si us esteu al cas, no? Això és que avui tenim un públic molt jove. O sigui, es tracta d'estar amb els ulls ben oberts i les orelles ben obertes i al cas de tot, i muntar projectes i històries que funcionen. Mireu la gent, com...